L'objectiu del projecte és bàsicament millorar l'atenció i la qualitat de vida de les persones amb al·lèrgia alimentària complexa, però també un altre objectiu és promoure la participació de tots els professionals de l'organització. Aquests pacients tenen angoixa, manifesten por a l'hora dels actes socials, tenen por a menjar segons quins aliments i aleshores van evitant aliments fins i tot que nosaltres no els hi prohibim. Amb aquest projecte el que intentarem és que no desenvolupin aquest comportament que interfereix en la seva vida social i en la seva vida psicològica. La nostra proposta és una solució innovadora, que és un model, un programa d'atenció integral, una unitat multidisciplinar de diferents professionals.